Hola a tots i totes. Bueno, primer de tot, volia desitjar que esteu tots bé en casa i que passeu este confinament el millor que podeu, val? Així que una forta abraçada a tots i totes i espere que se tornem pronte a veure tots en el col·le. Així que cuideu-vos. Mireu, primer de tot, Paco i jo havíem pensat en ara este mes que anem a tindre les festes de Pasqua, les festes que tenim en casa, proposar-vos una sèrie de coses des del Departament d'Educació Física. Havíem pensat pues, lo que està així en la web, però també una primera part que ara vos expliquem. Mireu, jo vos proposaré una espècie de desafiament. Un desafiament que ja sabeu que hem practicat en classe en algunes, per exemple en els jocs de la pluja que hem fet en classe, doncs algo paregut a això, que podeu fer en casa, en material de casa, que podeu trobar fàcilment. Anem a reutilitzar tot això que tenim en casa per a jugar. Jo vaig a fer-vos una proposta. La meua en principi va ser esta, a veure què vos pareix. Difícil o més fàcil, no ho sé. Jo vos he proposat esta perquè me pareixia divertida. I és fàcil perquè és un material que podeu trobar en casa, un full de DIN A4 que, a veure, ha de ser possible que estigui ja gastat, que estigui reutilitzat, no agarreu uno blanc que estigui per gastar, val? I a veure si sou capaços de fer-ho, però segurament vosaltres, en les 4 o 3 setmanes que dureu de confinament, heu fet algun altre desafiament, que heu vist bé en internet, que heu imaginat vosaltres o que heu pensat vosaltres. Jo vos propose que m'envieu, ja vos dic a on, per el dojo, o bé me podeu enviar al correu electrònic que jo vos passaré, un vídeo d'un desafiament. A mi m'agradaria arreplegar i després poder compartir als vostres companys, a veure què us pareix aquesta proposta. A part d'això, n'hi ha una segona proposta, que és la que ja vos dic que està així baix en la web, que és el Kahoot. Us conegueu el Kahoot. El Kahoot se pot jugar en equip, se pot jugar individualment. Aleshores hem inventat el Coro Kahoot, que és una manera de jugar jo contra la màquina, diguem. Vosaltres anireu contestant, anireu pujant en el rànquing depenent de si sou ràpids o no, o encerteu o no, i després també podeu tenir l'opció de les errades que heu tingut en el joc poder, quan acabi el joc, millorar-les, rectificar-les i treure un millor resultat. Així que aquestes són les dues meves propostes. Pareix interessant, no? Bueno, doncs ànim i ja us dic, tot hi serà bé i més pront que tard se tornarem a veure, perquè tot el que volem és jugar junts, compartir el pati, compartir piscina, canó i tot el senderisme i tots els jocs on practiquem esport. I de segur que més pront que tard estarem. Vinga, un beset i una abraçada a tots i cuideu-vos.